damunt. Xiquet damunt. El genoll. Això te l'incrementem per agarrar-li el Ara, no penses. La mà això que l'estàs agafant? La mà la puja. Correcte. Ara dona-li aquesta mà. Ahí. Molt bé. Amunt. Correcte. Xenollet. La mà al cap. Vale? Al moño. Dalt de tot. Amunt de tot. Perfecte. Puja a peu. Dret. Ara peu dret. Deixa mà que estàs agarrant-li al bessó. Aquesta al bessó. Vale. Ara, Tanca estos. Gemelos. Carme, mira. Ahí, perfecte. Molt bé. Fes força en els abdominals. Molt bé, ala. Però que ahí, suaveta, Vale. Ara. Ala, xiqueta avall. Ara, la maneta, un xenollet avall, la maneta al cap. Xenollet, vale? Ara l'altre genoll. Tu, la mà aquesta ja no la poses baix. Perfecte, ahí.